Clara Espar i us vull presentar Barcelona. És una ciutat olímpica que contínuament aposta per l'esport i on constantment ens agrada rebre a gent de tot el món. A Barcelona podrem seguir gaudint de l'esport, aquest cop amb la 33a edició de l'Europeu de Waterpolo, que es disputarà a les piscines Bernat Picornell. Tindrem 15 dies de competició, on es disputaran 92 partits, entre els 12 equips femenins i els 16 equips masculins. El programa de competició permetrà alternar competició un dia per homes i un dia per dones. Aquest serà el calendari de la competició. Tindrem 12 hotels també a disposició de l'esdeveniment, tots ells situats a menys de 30 minuts de l'aeroport i a uns 15 minuts de la seu de competició. Com tots els campionats, Barcelona 2018 compta d'una imatge corporativa. Aquest és el logo. Com no podria ser d'una altra manera, també tindrem el Wopit, la nostra pròpia mascota. La força de waterpolo serà imparable. Don't stop it! Aquest serà el nostre eslògan. L'organització del campionat té la implicació de les diferents institucions del país i la participació directa de les federacions espanyola i catalana de natació. El passat novembre de 2016 es va constituir el comitè organitzador. 4.000 espectadors seran els que podran gaudir de cada partit. La seu de competició, mítica seu dels Jocs Olímpics de 1992 i dels Mundials de 2003 i de 2013, compta amb dues piscines, una indoor pels escalfaments i una outdoor per la competició. El venue està situat a una distància d'entre 5 i 15 minuts dels principals punts de la ciutat, com ara l'aeroport del Prat o plaça Catalunya. La piscina municipal de Montjuïc serà la seu principal d'entrenaments, que es troba a la mateixa muntanya olímpica de Montjuïc, mentre que la piscina Sant Jordi es troba al centre de Barcelona. Alguns clubs més de la ciutat també posaran les seves instal·lacions a disposició de l'Europeu. Hi haurà diverses seus d'entrenament, amb un total de 387 hores d'entrenament disponibles. Els dies de descans, els equips podran realitzar dues sessions d'entrenament d'una hora per dia, mentre que els dies de competició tindran una sessió d'una hora per dia. Respecte als hotels, la família Lent disposarà de dues opcions, l'Hotel Barcelona Center i el Fairmont Juan Carlos I, tots dos molt ben ubicats i propers a la seu de competició. Disposem d'un total de 7 hotels destinats a tots els equips. L'Hotel Fairmont Juan Carlos I, l'Ava Sants, l'Expo Barcelona, Vinci Beat, el Princess Barcelona, Fira Congress i Frontier Congress. Tots ells es troben a una distància promig d'entre 15 i 25 minuts de la seu de competició. Pel que fa als mitjans de comunicació, disposarem els hotels AC Sants, l'Hotel de Vilamarí i l'Hotel Silken Concòrdia, tots ells molt propers a la seu de competició. Gaudirem d'un hospitality village de 700 metres quadrats, una avinguda comercial de 400 metres quadrats i un fan zone de 1.000 metres quadrats, tot inclòs en un programa d'esports presentation. Grans dades. 6 milions de pressupost. 108.000 entrades a la venda. 23.800 pernoctacions. 4.600 àpats d'organització. 3.200 desplaçaments en transports. 2.800 acreditacions, 1.000 metres quadrats de fan zone, 1.200 hores de serveis mèdics, 350 voluntaris. Tot ja està preparat. La Ciutat Olímpica de Barcelona torna a obrir les portes per a aquest europeu de waterpolo que està a punt de començar. Així doncs, don't stop it! The only one.